La botiga la va posar, la van fundar els meus pares. Es van casar l'any 56 i van posar la botiga aquí al carrer Dante. Estem al barri d'Horta, és una botiga molt solera de tota la vida, de fet. Jo he nascut aquí, a la casa, perquè em van tenir casa. I, bueno, és peculiar ara, però abans hi havia moltes botigues, així, a l'època que es va fundar els graners, estaven, bueno, n'hi havia molts a Barcelona. Vale, un quilet. Fem venda l'engròs de llegums, cereal, fruit sec. És un producte de la cuina mediterrània, molt recomanable també per la dieta. És un producte també econòmic, que ja amb el temps que corre, pues, un plat de llegum doncs, solventa moltes cases. Hi ha molta gent també entren passavolants, que diem, bueno, gent que no és del barri i que li sorprèn la botiga i entra. Però majoritàriament és gent del barri, però molt de barri, eh? Molt de gent que li agrada molt comprar i que l'atenguin personalment, que bueno, el tracta de tu a tu. Aquí a Horta ens coneixem tots, bueno, gairebé tots, i és, bueno, cada dia veus a la gent més o menys que coneixes, pots dir pel nom, hola, què tal, com estàs, a part de vendre'ls el producte, doncs fas la xerradeta, i bueno, és agradable.